No us perdeu aquest divendres pel Canal 33 un nou capítol de Tatuats pels Pirineus amb la reportera Eva Clausó, que ha anat d'aventura a la Garrotxa, on ha descobert alguns secrets de la història d'Olot. Ha visitat les àvies Remeieres i el poble de Riudaura, ha parlat amb unes cabres que tenen Twitter. Atenció, però, a partir d'ara canviem d'hora, cada divendres a partir de les 22:30 pel Canal 33. Si teniu ganes d'aventura i de xafar territori, acompanyeu-nos! Hola, bon dia. Bon dia. Perdoni, busco la Moixina, que fa estona que roda i m'he mig perdut. Doncs aquí, això és carretera de la Moixina. Això és carretera de la Moixina.